Avui va de xarxes socials. Parlem amb un grup d'adolescents que ens expliquen des de quan i de quina forma són usuaris de les xarxes socials que estan més de moda. També comptem amb el punt de vista de l'Oriol Fonellosa. I per prevenir problemes relacionats amb internet, anem fins a la unitat d'addiccions de l'Hospital Sant Joan de Déu. Comencem! Les xarxes socials i internet, en general, no són ja uns desconeguts per a ningú. Els grans experts, però, són els infants, cada cop més joves, i especialment els adolescents, que en són els màxims consumidors. Per aquest motiu, hem volgut que ens expliquin directament un grup de joves quina és la seva relació amb les xarxes socials. Quan fa que tenen el mòbil? Per a què el fan servir? De mi tema favorito en el mundo no son los penes. A nosaltres ens agrada sobretot l'Instagram i el Snapchat. Sí. Ens agraden aquestes... L'Instagram cada dia com a mínim 10 cops. Jo crec que Snapchat més. No, jo l'Insta, jo soc més d'Insta. Jo, si estic amb persones, és Snapchat. Sí, això sí. Institut, el 90-10% van amb el mòbil. Perquè, si no, no se sentirien del grup. I perquè els pares no permetem que ells no se sentin del grup. Però aquesta dada cada vegada va baixant. I a cicle superior de primària ja podem dir que és habitual que tinguin un mòbil particular, personal, cadascun a la seva butxaca. WhatsApp, Instagram i Snapchat. El Facebook ja fora de línia, el Twitter... Jo ja me l'he desinstal·lat, ja no li dono expectatives ni res. Però és això, és Instagram, que és penjar fotos en línia, Snapchat, que és el mateix però limitat, i el WhatsApp, que ja ho coneixem tots. Comencen amb WhatsApp i amb Facebook, però a partir d'aquí tot el món de la imatge els fascina. Els fascina. Evidentment, la primera porta d'entrada que coneixem nosaltres és l'Instagram, però aplicació nova que els doni versatilitat i diferenciació amb un cert grup, sigui dels adults, sigui d'algú altre, que puguin comunicar-se, tot això que ho adoptaran a la bot de ja. Immediatament a la que ho coneguin i a la que els doni aquesta facilitat d'ús, ells hi estan posats. Per tant, el que diguem ara estarà caducat de 5 i 5 minuts. Els nanos comencen molt d'hora, molt abans del que seria l'adolescència. Per tant, si estem parlant que als 11 anys estan utilitzant, doncs com a mínim 3/4 parts l'utilitzen. El problema no és tant quan l'utilitzen, sinó com l'utilitzen les xarxes socials. I a partir d'aquí sí que podríem obrir el tema i parlar de com utilitzen les xarxes socials, els 11, els 14, els 16, que és aquí on hi ha el veritable problema. No quan, sinó el com. Quan, jo què sé, si anem al cine i estem menjant al McDonald's, per exemple, que és on sempre anem, o al Viena, i estem explicant alguna cosa graciosa, doncs ho gravem, perquè sí, sempre acabem rient i acabem fent xurrades, i doncs ho gravem per, simplement per avorriment i perquè els altres també ho vegin i riguin una estona, sí, suposo. A mi em preocupa que la gent no... O sigui, que estigui més amb el mòbil que no pas amb l'altra gent. Perquè jo potser quedo amb les amigues i amb els amics i és que estem tots amb el mòbil, parlant, fins i tot parlant entre nosaltres, el nostre grup. Saps? Dient tonteries, però al cap i a la fi és fer servir el mòbil, saps? 2 de cada 3 nens de 10 a 15 anys ja tenen mòbil al nostre país. Això els permet poder estar contínuament connectats amb les xarxes socials, que no són més que plataformes que permeten la relació entre els usuaris lligats normalment per un interès en comú. Les xarxes que agraden als més joves ara mateix tenen a veure amb el compartir imatges. Una de les més conegudes, tot i que de vegades oblidem que és una xarxa social, és YouTube. Mira, jo miro Auronplay, Roi la Red. Ella mira, sí, tu mires com més gamers i més... No, gamers bloggers, no. Sí. No, bloggers tampoc. Sí, sí. És que hi ha bloggers ve alta i bloggers ve baixa. Són diferent. Bueno. Jo veig més gurus en plan així de moda i tot això, m'agrada molt. Sí. O de recetes de cuina, sí, sí, i tot això, no, m'ho passo molt bé. Jo també miro bloggers, cosa... Sí. Les noies que, per exemple, que són molt conegudes i van a un desfile de moda i fan, graven un vídeo, sí, i també m'agraden coses per decorar la teva habitació i coses així de manualitats. Jo segueixo el Rubius, perquè m'encanta, el Auronplay, el Luis Michu, i són persones... Que és més humor, més que res. Sí, és més humor, sí, sí, comenten vídeos, sí, comenten coses que els hagi passat. Sí. Jo veig més així roba o tutorials, per exemple, la Yuya, que tothom la coneix,
no sé, Zoelab, que es americana. Sí. Els experts recomanen que hi hagi unes normes tant a casa com a l'escola, que regulin l'ús de mòbils i de la resta de dispositius. Sí, nosaltres tenim una normativa que és això, o sigui, estem a la taula, dinant ni sopant el que sigui i directament el meu pare ja em diu si tens el mòbil aquí, te'l trec i te'l tiro, saps? Vull dir, així de clar. O a casa, bueno, a casa de mi mare passa igual, vull dir, no podem tenir el mòbil perquè també volen doncs, que parlem entre nosaltres i que no estiguem amb el mòbil parlant amb altres persones. Si nosaltres tenim una sèrie de pautes, els podem demanar que ells segueixin aquesta sèrie de pautes. Si nosaltres contínuament estem mirant el mòbil, ells ho faran encara més que nosaltres. És evident que no poden estar tot el dia. És evident que els hem de posar pautes perquè els adolescents necessiten límits, necessiten tenir un espai on moure's, encara que el rebutgin, però el necessiten. Bueno, nosaltres a la nostra escola no fem servir el mòbil. Vull dir, a l'hora de pati ho tenim prohibit. I molta gent ho va reclamar, volia fer servir el mòbil, però no, no volen. O sigui, ni per part de direcció, ni per part de l'AMPA, ni de res. Perquè això, no veuen que si estem amb els amics i estem amb els altres, doncs per què canviar una cosa que abans no es feia tampoc. ¿Com se inventó el hilo de cobre? Muy fácil. Dos catalanes estirando de una moneda de 2 céntimos. En Guillem Estadella té el seu propi canal de YouTube i el segueixen prop de 1.000 persones. I bueno, faig una mica el que puc i el que em deixen, entre vídeos i una mica d'humor i bueno, anem fent una mica el que podem fer. Doncs YouTube va permetre començar a descobrir aquest món de la comunicació. Vaig començar fent vídeos molt friquis, de comentant videojocs i tot això, però després ja vaig passar a veure el món de la comèdia com algo més fàcil per YouTube, fent vídeos, paròdies i una mica de tot. Va haver una evolució prèvia i va ser una mica el que va dictaminar cap on volia anar. Utilizo calle 7 para la vitro. Si me pisas he fregado arreo. Una bogeria. Els primers mesos, ostres, la gent em mirava com... Sobretot pel poble, no? A Cunit, que som molt de poble, hi havia nens que em paraven. Tu eres el de la fregona i coses d'aquestes. Però bueno, fa il·lusió, no? Que la gent reconegui la feina que fas i sobretot si s'ho passa bé, que jo crec que és molt important, sobretot quan fas algú per entretenir que sigui humor. Fregando. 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 Soy el mío fregando el pasillo, subiendo y bajando. Subiendo y bajando. Jo crec que els joves busquem una mica l'aïllament, no? Estem tot el dia estudiant, treballant o el que sigui i arribem a casa i és com un moment de desconnexió, no? És com un altre món realment, el món virtual, on pots parlar amb amics que estiguin a distància, crear el teu propi entreteniment. Avui dia YouTube jo crec que és un canal de televisió fet per a les persones. Cadascú decideix el que veu i el que no vol veure i ho veu quan vol i com vol. Jo crec que això ha facilitat que els joves tinguem aquesta autonomia per saber i decidir abans el que volem fer i el que no. Quiero ser youtuber. Sí, sí, la meva iaia és molt fan de fer-se selfies i pujar-los a Facebook i jo crec que ha unit una mica més la família, no? També, com vivim a diferents llocs de Catalunya, doncs facilita, no?, el típic grup de WhatsApp, poder parlar, Facebook i tot això. La sobreexposició dels nostres infants i joves és un tema que preocupa a les famílies, ja que contínuament estan intercanviant-se fotografies del seu dia a dia. Apareix un nou concepte, el postureo. Aquest és el terme que molta gent utilitza, no? Que pues, m'hago una foto aquí, potser del chill, Art de Triomf, me la faig aquí tranquil, i potser estàs recollint caques, no? I aquesta cosa, però bueno, és aquesta coseta que també té gràcia, no? De, ostres, mira què postureo està fent aquest home ara, però està bé, jo trobo un entreteniment més. No, el postureo... Estem menjant algo superxulo, anem a alguna cafeteria, que veiem una magdalena molt, molt xula, molt ben decorada, i li fem una foto i posem... I la pengem. Que bueno, saps? Que no ens l'estem ni menjant, saps? Sí, però bueno, postureo sí. Fotos que... Fer creure a la gent alguna cosa que estàs fent i no. Tot el que no penjaries al mural de l'escola, per què ho has de penjar a la xarxa? Tot el que no diries en públic davant de la classe, per què ho penges davant de la classe? Ai, per què ho penges a la xarxa? Si aconseguim fer arribar aquests missatges, tenim bastant de guanyat. Perquè, evidentment, una foto penjada existeix per sempre, un missatge penjat existeix per sempre.
si jo no l'he dit davant de la classe, per què l'he de dir a la xarxa? I una foto encara més. Pel que fa a la prevenció, sembla que tots els joves estan prou ben informats dels riscos que comporten les xarxes socials. Tot i això, les famílies no podem desentendre'ns. No penjar fotos a l'Instagram i tot això on vagis... Que puguis ensenyar a algú, saps? Sobretot aquesta precaució. Sí. I també el fet de penjar una foto amb alguna persona i que potser ella no li agradi. A mitja família no ho comentem molt. Però llavors sí que a escola s'organitzen moltes xerrades de Mossos, de persones especialitzades en un tema, que t'expliquen que això, els perills i els riscos que poden tenir els mòbils. No, igualment, sí, simplement amb amics, enviem fotos entre nosaltres, no, res així, no. I els Insta són perfils privats, sí, que només deixes seguir a qui tu vols, o sigui, qui coneixes. Si tens algú que no coneixes, és evident que no penjaràs res que pugui involucrar-te en cap problema. Sí. Sobretot estar en xarxes socials que siguin útils i que no tinguin cap nom raro, com pot ser Badu, Meeting i coses aquestes, que vagin a les bàsiques, que són les xarxes socials que gairebé tothom utilitza i que jo crec que si no es fiquen en llocs on hi hagi noms raros ni coses d'aquestes, no tindran res, sobretot un ús responsable i conscient del que fan i del que escriuen. Si haig d'anar a algun lloc, quasi mai dic on he anat ni... Si penjo alguna foto però mai dic on estic, o jo una cosa que veig molt rara, que és molta gent, diu, fica el seu perfil, el seu nom, on viu, l'escola... I... Sí. I el seu telèfon. El telèfon, això ho fa molta gent. I si número, fica el número a abrir, no sé què... Sí, i... la cosa és que ho fan per lligar, saps? Riscos n'hi ha. Igual que dèiem, amb la bicicleta tots hem patit una patacada i amb una sortida amb un concert. I riscos n'hi ha i són evidents. Bàsicament venen pel tema d'assetjament. I assetjament de qualsevol tipus. I a partir d'aquí, evidentment que hi ha un canal que són posar barreres, però ells són especialistes a saltar barreres. I per tant, el que els hem d'ensenyar és a navegar aquí dins. Bàsicament, donar les dades o no donar les nostres dades. Oferir el nostre estat. Qui som, com som. Des del nostre NIC, sobretot quan som més petits, allà on som, on ens movem, amb qui ens movem. En comptes de frenem l'entrada, avancem-la, però acompanyada. El principal perill de les xarxes és el consum abusiu, ja que un 16% dels adolescents diuen sentir-se angoixat quan no tenen el mòbil a la mà. Jo m'angoixo una mica quan veig que al col·le doncs, no tinc el mòbil, però bueno, al cap i a la fi després penso i dic bueno, tampoc és necessari. Jo algun cop que m'he deixat el mòbil a casa, no estic angoixat a classe perquè molts cops he anat al col·le amb 10% de bateria i l'he hagut d'apagar i després l'he tingut d'apagar tot el dia i quan he sortit del col·le ja l'he encès i l'he començat a fer servir. Quins indicadors poden alertar-nos de que els nostres fills o filles passen massa hores a internet? Si jo tinc un fill o una filla que es comporta de manera semblant a com es comportava uns anys enrere de tenir accés a la tecnologia, que té amics, que segueix quedant amb els amics, que segueix anant a un esplai o que segueix participant en un equip de bàsquet o en un esport de gimnàstica, que el nostre fill segueix tenint relacions a l'escola, que el nostre fill, evidentment, no es tanca dins de l'habitació així que arriba i no en surt fins a l'hora de sopar, si és que ve a sopar. Tots aquests indicadors de cometes normalitat vol dir que estem sobre uns paràmetres normals. No vol dir que no existeixin els riscos, però són uns indicadors clars que nosaltres estem fent la tasca bé i que ells segueixen bé les seves dinàmiques. Fràgils ho són tots. Els adolescents i els nens ho són de fràgils, per això són menors d'edat. Però és la nostra manera de veure'ls amb ells la que els pots fer encara més fràgils o menys. Per tant, som nosaltres que els donem aquesta fortalesa. Tot i així, un nano sa pot caure també en qualsevol d'aquests perills. És qüestió d'avisar-los d'aquests riscos, de compartir i, sobretot, acompanyar-los. No vol dir envair-los, però sí acompanyar-los. La prevenció, un cop més, passa per donar un bon exemple i estar alerta dels canvis que pateixen els nostres fills i filles. Estan parlant amb el del costat. Però la meva pregunta torna a ser la mateixa. Nosaltres, quan anem a fer un cafè entre hores de feina,
on tenim el mòbil? El tenim apagat o el tenim davant del nostre interlocutor amb qui hem anat a fer un cafè? Ells fan exactament el mateix. Part de nosaltres, dels adolescents, sí que és veritat que estem molt enganxats a les xarxes socials, però també he de dir que molta part adulta també hi està enganxada. I enganxada em refereixo a que fa molt servir, no? Encara que sigui per feina o per amics, igualment, te n'adones doncs, que últimament la gent està com a un altre lloc, saps? Que no està aquí i que tampoc veu les coses que hi ha aquí. Llavors, jo a vegades m'intento imaginar el futur i el veig d'una manera bastant estranya, perquè si ara estem així, potser més endavant no m'imagino com serà més endavant. La unitat de conductes addictives de l'adolescent de l'Hospital de Sant Joan de Déu ja fa anys que va detectar el fet preocupant que cada vegada més nens i joves mostraven comportaments addictius cap a internet. Empezaron a ver que había determinadas conductas que tenían un poco los mismos patrones que las conductas adictivas ante sustancias, ¿vale? Un poco relacionado con esto, se empezó a estudiar el juego patológico, sobre todo, insisto, en adultos, el juego patológico, compras compulsivas, adicciones al sexo. Y un poco trasladando esto a los adolescentes y a los niños, se empezaron a ver también conductas relacionadas, ¿vale?, con los videojuegos o conductas relacionadas, bueno, con otro tipo de cosas, no tanto con sustancias, pero sí con conductas que se hacían de forma repetitiva y que acababan afectando de alguna forma a la vida que estaba llevando el adolescente. ¿Tú, Elena? Yo no estoy de acuerdo. ¿En qué no estás de acuerdo? ¿En que pasas mucho tiempo con el móvil o en que sea una preocupación? No. En els darrers 5 anys, les visites per addicció relacionades amb internet i especialment als videojocs s'ha triplicat, convertint-se en un problema de salut pública que afecta als infants i joves des dels 12 anys. A nosotros nos llegan sobre todo chicos que lo que hacen es un uso abusivo, llamémoslo uso abusivo antes de adicción porque esto es diferente, ante sobre todo los videojuegos que generan que hay una realidad virtual, más allá de que tú estés jugando o no jugando, el mundo permanece. Es un conjunto de muchos factores que se unen haciendo que bueno, el chaval, el adolescente, tenga mayor vulnerabilidad ante determinadas cosas, por ejemplo, la adicción comportamental o, por ejemplo, de lo que venimos un poco a hablar, ¿no? el abuso o el uso abusivo de, por ejemplo, las redes sociales o las tablets, los videojuegos, etcétera, sin llegar necesariamente a desarrollar una adicción, ¿vale? Pero sí un uso más abusivo y se juntan muchos factores, no hay un solo factor que lo explique, ¿vale? Desde familiares, sociales, la propia personalidad del chico. Tancats a la seva habitació, aïllats del seu entorn i sense relacions amb la societat. Així veuen molts pares els seus fills adolescents. Quan aquestes conductes han d'alertar a les famílies? Normalmente, cuando el tiempo del resto de cosas queda limitado, ¿vale? Hay un mayor uso de las redes sociales o hay un mayor uso de algún dispositivo electrónico antes que hacer determinadas cosas. Y esto es el problema, y no tanto el uso, sinó el que se deja de hacer. Una de les actuacions preventives que es pot fer des de casa és oferir als nens i nenes alternatives d'oci sense tecnologia pel mig. Que haya un equilibrio entre actividades en casa vía online o vía telemática y que haya también actividades fuera, ¿vale? Esto es importante un poco por lo que decíamos, ¿no? El aislamiento que puede producir y la situación de estar más encerrado en casa por estar con las redes sociales, nos curamos en salud si hacemos, ¿no? y proporcionamos actividades fuera de casa. Es mejor empezar, ¿no? a ayudar con los hábitos, con las nuevas tecnologías o con las rutinas, con las nuevas tecnologías, antes de que exista esta posibilidad de que haya un problema. Nosotros lo que sí que hemos comprobado es que muchas veces lo que pasa con las nuevas tecnologías es que este uso abusivo tapa, entre comillas, algunos otros problemas que pueden estar pasando. Instagram, Facebook, WhatsApp. Vale. Esto es en lo que más tiempo empleas. Yo creo que sí. ¿Y cuánto dirías más o menos? Pues el 70% del tiempo que pasa. Lo primero es conocer lo que estamos haciendo, lo que está haciendo el niño o el adolescente con esas tecnologías. ¿Conocer qué quiere decir? Que nosotros tenemos que ser expertos también en redes sociales, también en videojuegos, tenemos que dejar que él nos enseñe, tenemos que intentar también enseñarle nosotros determinadas cosas. Como adultos somos más conscientes de las consecuencias a largo plazo, somos más conscientes de los peligros que hay ante, ¿no?, de las redes sociales, por ejemplo, en cuestión de intimidad. Es algo más normal. Y si sale algo normal,
a tu madre también la calmaremos. También se despreocupará un poquito. A banda de l'ús abusiu, hi ha d'altres fets relacionats amb les xarxes que també preocupa a les famílies. Per exemple, el ciberassetjament, que a diferència de l'assetjament a seques, es fa a qualsevol hora i des de qualsevol lloc, fet que el fa molt més perillós que el seu antecessor. Exactament igual que passava en l'època prèvia, totes aquestes conductes ja passaven en el món no virtual, en el món presencial. Se han trasladat al mundo virtual. Esta es la única diferencia. Y el mundo virtual es más insistente y está 24 horas. Por eso afecta más y por eso lo oímos más, porque es más persistente. Pero eran conductas que ya existían en el pasado. Apareixen també tot un seguit de modalitats d'abusos, com el grooming o el sexting, que tenen a veure amb l'ús inapropiat d'imatges de caire sexual i la possible manipulació o xantatge a què és sotmesa la víctima. Normalmente las pautas que podemos seguir los adultos son las mismas que deberíamos enseñar a los niños. No se comparten datos personales, no se comparten imágenes íntimas. Las imágenes que compartimos normalmente deben estar aprobadas por el resto de personas que salen en esa imagen, etcétera, etcétera, ¿no? Nunca dar información personal a una persona completamente desconocida. También que en Internet muchas veces se comparte información que no es real. No todo lo que salga en Internet es cierto y es real, por lo cual tendríamos que enseñar a nuestros hijos a ser críticos también, ¿no? Con la información que descubren en Internet y con el resto de información. No siempre viene bien que sean un poco críticos y que tengan personalidad, pues en este caso también. Es un poco apelar al sentido común, apelar a, vale, no conocemos cómo va esto, no conocemos a toda esta gente, vamos a darle un espacio, pero vamos a qué, a intentar que confíe y hable con nosotros también de todo esto nuevo que le está pasando. Per aprofundir en aquest món de les xarxes socials, us recomanem el blog Didàctic. També al web Pantalles Amigues trobareu iniciatives per promoure l'ús saludable i segur d'internet. La revista Faros, publicació de l'Hospital de Sant Joan de Déu, té una guia que us podeu descarregar en la que hi han participat més de 20 experts en noves tecnologies. Fins la setmana que ve!